I ara sí, comencem a parlar del que és aquesta transformació urbanística en Tones i Boferes Grau, aquest projecte de Shangri-La. Sí, això és el butlletí de propaganda que publiquen els seus promotors. El nom del projecte és molt curiós, és el més divertit quasi bé del tema, i la idea del projecte obeeix a la idea del promotor urbanístic Siegfried Federmann. La denominació de Shangri-La fa referència en el paradís oriental de la novel·la de James Hilton, Horitzons perduts, de l'any 1933, duta posteriorment a les pantalles per director Frank Capra, i aquesta denominació, que serà utilitzada de manera recurrent a Occident, posant per cas en les composicions de grups com The Kings, o, per exemple, per referir-se a llocs idíl·lics de descans. És el cas del primer nom de la primera residència de descans del president dels Estats Units, a Camp David, evoca un lloc idíl·lic, amb paisatges idíl·lics, on és possible trobar-hi la pau, la tranquil·litat i el benestar continu. Com vos he explicat, temporalment el projecte de Shangri-La s'emmarca en un context d'un cert esgotament d'aquest model intensiu d'explotació turística que des del començament del boom turístic s'havia donat en determinades zones de la península i de les illes veïnes. I per tant trobam en aquest moment ja una orientació cap a fer un producte en certa manera diferenciat. Des dels inicis del projecte, els promotors promocionen Shangri-La com una urbanització per a un turisme diferenciat. Els arguments de la promotora es basen principalment en diversos motius. Un, la idea de construir una urbanització d'acord amb l'estil i els models constructius tradicionals de Menorca. La importància de trobar un equilibri entre l'activitat humana i el medi natural i la projecció d'una urbanització per a un turisme selecte. De fet, el mateix Federmann, en un d'aquests butlletins, diu: encontré Yimpa, la fase primera de Shangri-La. Traje a Menorca uno de mis socios que dijo: pero oye, esto es precioso, es fabuloso, esto es un paraíso, es un Shangri-La. Y yo le respondí: pues así lo vamos a llamar, Shangri-La. Entonces concebí la idea de hacer una urbanización que fuera el monumento a Federmann. Lo dije entonces cuando me hacían entrevistas. Mi deseo y mi voluntad son que Menorca no se pareciese a Mallorca. No tenía nada contra los mallorquines, sino contra el público que visitaba Mallorca. En aquella época, le hablo del 69 o 70, en Alemania la llamaban la isla de las limpiadoras. Eso quería evitarlo yo en Menorca. En mi concepto, aquella urbanización iba a ser perfecta. Las parcelas se partirían estrictamente según la topografía del terreno. Shangri-La es ligeramente ondulado, por lo tanto, la idea era que no se vieran las casas entre sí y que todo fuera verde. En aquest sentit, juguen una mica amb aquesta manipulació del que ha de ser un concepte de desenvolupament urbanístic.